La renaturalització és una estratègia per recuperar el nostre patrimoni natural, que consisteix en posar l'èmfasi més aviat en la funció dels principals processos que fan que el paisatge, que el territori sigui divers i sigui variat de forma natural. De tal manera que es pretén anar més enllà de la conservació, de cuidar allò que ens ha quedat i mirar de recuperar quins són els elements que permeten que el sistema tingui varietat de formes de vida, varietat de processos naturals. El projecte de Can Pocoli, a la pràctica, conté dues grans línies d'actuació que resumeixen les accions que s'han plantejat. Una és la retirada de tots els elements més artificials, el paviment de lo que era l'aparcament de la discoteca i fins i tot el propi edifici, per permetre que la vegetació pugui sorgir de forma espontània i pugui ocupar una altra vegada aquest espai com a zona verda, com a zona natural. I la segona actuació principal és recuperar aquells processos que donen diversitat al sistema. El més important és els animals herbívors, que aportin diversitat a la vegetació que va sorgint i generin un mosaic de zones més obertes i més tancades. Volem dur a terme aquest projecte de renaturalització per diversos motius. Un, perquè és una finca pública municipal que a dia d'avui no s'hi estava fent res i que creiem que està molt bé donar una finalitat pública de recerca ambiental en una finca, com dèiem, municipal. Un segon de gros és perquè aquesta finca parcialment està molt degradada, hi ha un aparcament abandonat a la discoteca, hi ha la discoteca mateixa, hi ha un camp envoltat de canyes, etc. I per tant, el potencial de millora de biodiversitat és molt gran. I tercera, volem convertir aquest espai en un laboratori, en un espai on dur a terme recerca sobre l'aplicació dels principis de la renaturalització en una finca de dimensions petites i fer-ho amb xarxa, amb moltes entitats, centres executius, la universitat, etc., per tal de treure aprenentatges de quina manera és més idoni millorar la biodiversitat en el nostre entorn. La nostra entitat ha fet una llista de les plantes que hem trobat a la finca. Això no vol dir que en aquesta llista hi siguin totes, però de moment n'hi ha 202, probablement n'hi ha una cinquantena més, com a mínim. Nosaltres estem, a Segona estem fent un projecte que es diu la Manresa Sostenible i tractem el tema de biodiversitat. Per tant, ens servirà molt per poder conèixer doncs la biodiversitat d'aquest espai i també per veure com la biodiversitat va canviant. I això ho podríem doncs una mica concretar fent sortides puntuals a l'espai. Nosaltres, com a Bages Biodiversitat, som una entitat local engrescada amb la conservació de la biodiversitat i la nostra implicació en el projecte doncs bàsicament és això, no? Una mica d'assessorament. És una mica semblant al projecte que ja hem realitzat i que estem realitzant amb l'Ajuntament de Manresa, aquí on ens trobem, al Canyet del Moladà. Aquí, en aquest cas, el que ens hem centrat és en recuperar més un espai d'un ambient de secà, no? Com recuperar aquest antic guaret, amb diferents tipus de cultiu que es poden complementar i una col·locació de caixes niu. És força semblant en l'objectiu que té també el projecte de renaturalització de Can Pocoli, no? L'Escola Agrària Manresa representa una oportunitat molt interessant pel fet de que és un projecte molt innovador que ens permet tindre'l molt a prop d'on nosaltres desenvolupem la nostra activitat pedagògica i puguem participar-hi doncs, amb experiències de camp i al mateix temps també aprofitar-ho com a eina pedagògica. Des del Parc de la Séquia hem realitzat inspeccions de l'estat ecològic de la Riera Rajadell en el seu pas per la finca de Can Pocoli. Aquestes inspeccions de riera el que es mira és la qualitat de l'aigua a partir d'indicadors biològics i de paràmetres fisicoquímics. L'alumnat de l'Institut Manresa 6 podrà participar fent recollida de dades i seguiment de dades per tal d'avançar en el procés de renaturalització i aprendre com funciona aquest.
Aquest projecte dona la possibilitat a l'alumnat de treballar competències científiques d'una manera aplicada i real, en concordança amb altres entitats que també hi treballen. El que ens fa singulars i diferents a nosaltres és que, sobretot, treballem l'impacte de les persones sobre el medi. Com a camp d'aprenentatge, ens pot ajudar en la nostra pràctica docent per fer formacions, per treballar els projectes compartits que volem fer sobre l'ecociutat en activitats d'un dia com aquest itinerari per l'Anella Verda de Manresa i també per donar idees, per fer treballs de recerca amb alumnat sobre el projecte Rewilding i doncs, la biodiversitat. Doncs bé, des de la Universitat Politècnica de Catalunya, al campus de Manresa, participem tant en el que és la fase de recerca com en la fase d'educació. Desenvoluparem sensors intel·ligents que ens permetran determinar la qualitat tant de l'aigua com del subsol com de l'aire, per tal de determinar veure com afecten tots aquests paràmetres a temps real. Ens interessa fer una vigilància de la vegetació de la zona. Volem treballar amb drons per tal de fer la teledetecció tant de les zones arbrades com les que no ho són.